Jo crec que la biografia de Pere Català i Pic ha de tenir un lloc a moltes llars catalanes perquè realment és un intel·lectual que toca molts temes. O sigui, si a tu t'interessa una mica la publicitat, té cosa de publicitat. Si t'interessa la història de Catalunya, té cosa de història de Catalunya. Si t'interessa cosa de fotografia, fotografia de Barcelona, de Catalunya, del territori, de cultura popular, tenim d'aquest tema. Si t'interessa el tema de les relacions entre el gay i Catalunya, té una mica sobre aquest tema de psicologia. O sigui, Català Pic el que té és aquesta possibilitat de tocar molts temes, no? I la biografia el que té, jo crec que enriqueix més, és que pots conèixer el personatge des que és un nen fins que mor, i en tot aquest recorregut anar coneixent aquesta pluridisciplinarietat, aquesta multiplicitat de coses que una persona al llarg de la seva vida va tocant. Jo crec que això enriqueix a la biografia i enriqueix principalment a la persona que el llegeix, perquè té contacte, i ho he intentat de fer així, té contacte directe amb aquest personatge molt important de la història de Catalunya.